I ara és el moment de fer l'acte ja de cloenda d'aquest desè Congrés Mundial de Turisme de Neu i de Muntanya, enguany amb la parròquia anfitriona Mascaldes, en Gordany, el moment també de donar el testimoni a la següent parròquia que d'aquí 2 anys acollirà el proper congrés. Christopher ho ha dit molt bé, paraules com qualitat, experiència, innovació, hospitalitat han sortit al llarg de les ponències d'aquests 2 dies i esperem que hagin estat d'utilitat per ajudar-los a treballar millor en els seus respectius negocis o les seves respectives feines. Més de 400 congressistes estan assistint aquests dies a Andorra en aquest congrés de més de 30 països diferents. Per tant, es consolida com una de les cites importantíssimes a nivell mundial en el món del turisme de neu i de muntanya. Pugen ja en el nostre escenari les autoritats, la senyora Trini Marín, cònsol major d'Escaldes en Gordany, el senyor Josep Mandicó, cònsol major de Canillo, seu del congrés l'any 2020, el senyor Zurab Pololikasvili, el secretari general de l'Organització Mundial del Turisme, i el senyor Francesc Camp, el ministre del Turisme del Principat d'Andorra. Moment, doncs, d'escoltar les paraules de cloenda dels discursos de cadascun d'ells. Començarà la senyora cònsol major d'Escaldes en Gordany, Trini Marín, quan vulgui. Moltes gràcies, bona tarda a tothom. Molt il·lustre senyor ministre de Turisme, honorable senyor cònsol major de Canillo, secretari general de l'Organització Mundial del Turisme, distingides autoritats, senyores i senyors. És vital que un país com el Principat d'Andorra esdevingui un niu d'idees per internacionalitzar el turisme, perquè és un sector cabdal per la nostra activitat econòmica. Som un país orientat principalment als serveis i els índexs d'ocupació d'aquest sector són dels més elevats entre els països de l'Europa occidental i oriental. El Congrés Mundial de Turisme de Neu i Muntanya és l'exemple d'aquest niu d'idees, de debat i d'intercanvi d'experiències. 2 dies en què 430 participants de 36 nacionalitats diferents, de distàncies tan llunyanes, de cultures tan diverses, però amb un denominador comú, el turisme. Avançar cap a noves estratègies per respondre als reptes actuals i futurs, per respondre a les necessitats dels clients cada cop més exigents i com configurar l'hospitalitat en destinacions de muntanya. Val a dir que tant des dels comuns com principalment des d'Andorra Turisme i des d'organismes tan públics com privats s'estan esmerçant molts esforços per donar a conèixer que el nostre és un país on el turisme de muntanya es pot fer durant tot l'any. Som capaços de construir alternatives que facin possible que destins com el nostre siguin del tot atractius on gaudir d'experiències i de moments únics. El cas de la parròquia d'Escaldes en Gordany és un referent de turisme, des d'un eix comercial per a vianants a l'aire lliure, que és Vivant, al Museu Carmen Thyssen, Andorra, amb exposicions de col·leccions de gran prestigi mundial, fins al termalisme, amb el màxim exponent que és Caldea Inú, que s'ha adaptat a les noves necessitats i demandes en el camp de l'oci i la salut, transformant en experiència turística la gran riquesa d'aquest recurs natural com és l'aigua termal. Un dels béns més preuats és també la Vall del Madriu per a Fita Claró, declarada Patrimoni Cultural de la Humanitat per la UNESCO l'any 2004. De fet, molts han definit la Vall del Madriu per a Fita Claró com un dels exemples més representatius de l'entorn, per la manera en què l'home ha aprofitat els recursos naturals sense deixar petjada a la riquesa paisatgística i biològica. I creieu-me que estem treballant per donar-la a conèixer amb l'equilibri que es mereix aquest bé natural i cultural. No obstant,
Tal com s'ha exposat al llarg d'aquestes dues jornades, cal reformular certs aspectes del sector turístic. Cal posar en valor i en primera persona el client, l'usuari. Cal treballar cap a noves formes de comercialització o d'allotjament. És evident que hem de treballar tots plegats, en clau de país, perquè tenim les eines i el potencial per fer-ho. Gaudim d'importants atractius, com són pistes d'esquí, camps de neu, parcs naturals i, com no, el romànic. Estem, senyores i senyors, molt preparats. Let me congratulate all the institutions of the Principality of Andorra and the World Tourism Organization that works in this Congress. Permettez-moi féliciter toutes les institutions de la Principauté d'Andorre et de l'Organisation mondiale qui chaque deux années travaillent pour rendre possible la célébration de ce Congrès. Felicitar a todas las instituciones del Principado de Andorra y a la Organización Mundial del Turismo que cada dos años trabajan en la celebración del Congreso y en la riqueza de sus contenidos. Permeteu-me felicitar a totes les institucions del Principat d'Andorra i a l'Organització Mundial del Turisme que cada dos anys s'aboquen en la celebració del Congrés i en la riquesa dels seus continguts. Thank you very much. Merci beaucoup. Muchas gracias. Moltes gràcies. I ara, per finalitzar, em plau passar el relleu d'aquest congrés a la parròquia de Conillo, al honorable senyor Josep Mandicó. Doncs amb aquesta passada de relleu és el moment ara d'escoltar les paraules precisament de qui serà el comú organitzador a l'any 2020, el cònsol major de Conillo, el senyor Josep Mandicó, quan vulgui. Moltes gràcies, senyor cònsol, per aquesta entrega i per aquest relleu. Un relleu pot ser complicat, perquè heu deixat un any més el llistó molt alt. Honorable senyora cònsol major d'Escaldes en Gordany, Trini Marín, molt il·lustre senyor ministre Francesc Camp, senyor Polir Kasvili, secretari general de l'Organització Mundial del Turisme, molt il·lustres senyors, honorables autoritats, senyores i senyors. Amb aquest acte avui que ens aplega es posa fi a la desena edició del Congrés Mundial de Turisme de Neu i Muntanya que s'ha organitzat a Escaldes en Gordany amb un gran èxit de participació, tal com ens ha comentat la senyora cònsol, i en el qual s'han assolit de forma satisfactòria els objectius d'entendre i de debatre al voltant dels canvis que s'han produït en el turisme de muntanya, per tal d'identificar el seu nou públic i dissenyar estratègies per rendibilitzar les inversions de l'època estival. De l'edició d'aquest congrés voldria fer un incís molt personal i potser molt particular del seu lema, configurant el futur de l'hospitalitat en destinacions de muntanya. I la paraula hospitalitat, m'agradaria que em permetessin fer una mica d'història. Desconec si la forma voluntària d'aquesta paraula, hospitalitat, ha estat introduïda en aquest titular, però que sí que no tinc cap dubte és que el nostre país ha destacat sempre per la seva hospitalitat i acollida. Ja en temps molt llunyans, però també en l'últim segle, acollint molts refugiats que vingueren d'arreu d'Europa. Això ens ha fet obrir les portes durant molts anys al nostre país, al resto d'Europa. M'agradaria, doncs, senyor secretari general, que s'emportés un bon record de l'hospitalitat rebuda d'entre tots nosaltres. Haguem estat capaços d'haver fet honor a la paraula hospitalitat durant la vostra estada i, per tant, vos, com la resta de participants en aquest congrés, marxin amb aquesta percepció, guardant així un bon record. El proper Congrés Mundial de Turisme de Neu i Muntanya es durà a terme l'any 2020, essent aquest l'11a edició i es durà a terme la parròquia de Conillo. I per aquest motiu és un honor poder ser avui entre vosaltres per poder prendre el relleu, tal com acaba de fer la cònsol major d'Escaldes donant-me aquesta bandera
i aquest plec de bases de la feina que ens queda per fer. Canillo, al contrari potser d'algunes altres parròquies, viu principalment del turisme, sobretot a l'hivern. No obstant, en cap moment s'ha deixat d'apostar pel turisme d'estiu. Ja fa uns anys que des del Comú i l'estació de Soldeu al Tarter s'ha treballat de valent per l'organització d'esdeveniments de gran qualitat, els quals ens han posicionat com a marca de referència en un entorn cada vegada més competitiu. Començant el 2012 amb una Copa del Món femenina, continuant amb diferents organitzacions de Copes d'Europa, tornant a organitzar el 2016 una altra Copa del Món femenina i finalitzant el diumenge passat amb la final de la Copa d'Europa, tret de sortida de l'esdeveniment més important que hi ha hagut mai al país a nivell d'esquí alpí amb l'organització de les finals de la Copa del Món del 2019. Ahir, quan escoltava el discurs del cap de govern a la cerimònia d'inauguració, on es plantejava el fet de reorganitzar el sistema turístic en el sentit d'oferir més qualitat i menys quantitat, personalment em vaig sentir molt identificat amb les seves paraules. Ja des que des de fa anys, el Comú de Canillo, conjuntament amb els restes d'estaments del Comú i la societat encisa, vàrem apostar en seguir aquesta línia política, prioritzant en donar més serveis i més tracte al client. Tot i que som conscients que el nostre principal client és un client d'hivern, no hem deixat mai d'innovar i d'invertir recursos en l'oferiment de serveis en època estiuenca, posant en marxa part de l'estació i creant diferents productes adreçats a tots els públics en general perquè puguin gaudir de les nostres instal·lacions i complementar l'oferta d'aquesta manera amb els recursos naturals dels quals disposem a tota la parròquia. Tant dels organismes públics com dels privats s'estan esmerçant molts esforços per donar a conèixer que el nostre és un país on el turisme de muntanya té cabuda durant tot l'any. Entre tots, hem de ser capaços de construir alternatives que facin possible que destins com el nostre no deixin de rebre turisme en temporades en les que no hi aneu i després de les ponències escoltades durant aquests dies, les quals han posat de relleu que combinant noves tecnologies i oferta es pot arribar a fer créixer. D'aquesta manera, el turisme en destinacions de muntanya. Aprofito en primer lloc per felicitar el Comú d'Escaldes en Gordany per l'organització i desenvolupament d'aquesta nova edició del Congrés que es va celebrar per primer cop ara fa 20 anys en aquesta mateixa parròquia. També agrair a Andorra Turisme la gran tasca realitzada de l'organització, així com a l'Organització Mundial de Turisme, representada avui aquí pel seu secretari general i sense la qual aquest Congrés no tindria el caire internacional i de renom que té finalment. I agrair a tots els col·laboradors que han rebut per totes les administracions, tant públiques com privades del país. És el meu desig que, amb motiu de l'organització de l'11è Congrés Mundial de Turisme de Neu i de Muntanya, a Canillo, els assistents al mateix puguin gaudir també de la nostra oferta turística i cultural. I us esperem d'aquí 2 anys a Canillo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doncs, al cònsol major de Canillo. És el moment d'escoltar les paraules del secretari general de l'Organització Mundial del Turisme, el senyor Zurab Polikashvili. Gràcies. Bona tarda a tots. It's always hard to say goodbye and I think we passed very nice 2-3 days in Andorra. I want to thank you, all of you, to make this Congress successful. It was really interesting to listen new ideas. I think that all of us we are going to our homes with new ideas, with new contacts, which means that tourism is growing. We have a lot of things to do in the future. I want to thank all your staff, minister, all organizers, our translators, who worked very hard this 2 days with us, and to thank you. We have another Minister of Economy, a very good friend of ours today, and it is amazing and very impressive what we saw in these days, that all government and all nation is involved in and committed in tourism sector, and that's too important for any countries. We heard just now from our dear friend Christopher his presentation and tourism. I think Andorra is the same. Andorra is authenticity. Andorra is
linked with experiences. They are full of experiences, and I think it's impossible to see everything in 2 or 3 days. And that's why in 2020 we will come back to visit Canio, which we don't know yet, and I'm sure that that will be another very successful congress. Andorra is quality. I think that all of you are agree with it. And innovation. Innovation, it's future of the tourism. We are going to focus and invest a lot in innovation to support companies, startups, new ideas. And I'm sure that this will make tourism sector much more popular than it is now and much stronger. Of course, the fifth pillar is education, and we talk a lot the first day. And I think that this Congress was really successful. Let's see where we will meet next year, because that tradition and this specific Congress, it's very important for the sector, and snow and mountain resorts are booming. There are lots of new projects, and I think we all of who are in this hall, we have and many, many more people we have to support and to be closer and to share experiences, as we mentioned many times. And again, thanks a lot. I want to wish you safe trips to your homes, and we will miss you, and we will see each other very soon, I'm sure. Thank you. Doncs thank you, gràcies al senyor Polo Likashvili, i és l'hora d'escoltar, doncs, com a cloenda, les paraules del molt il·lustre ministre de Turisme, el senyor Francesc Camp. Gràcies, Gemma. Honorable senyora cònsol d'Escaldes Engordany, honorable senyor cònsol de Canillo, distingit secretari general de l'Organització Mundial de Turisme, benvolguts congressistes, jo diria que benvolguts mountain likers, perquè al final tots els que estem aquí som amants de la muntanya. Va ser un lema que vam trobar o que vam considerar oportú posar com a lema del Congrés fa ja, no sé si la segona o la tercera vegada que ho fem, i crec que defineix molt bé l'esperit d'aquest Congrés i les ganes que tenim tots de millorar dins les nostres destinacions. De fet, és un plaer per mi de clausurar aquest desè Congrés, ja en portem 10, espero que siguin molts més, perquè realment això demostra que està molt consolidat. Estem parlant de 400 congressistes aquest any, aproximadament, 33 nacionalitats, també és un gran nombre de persones de diversos països del món, de tots els continents, un congrés que està cada vegada més consolidat, que cada vegada té més repercussió a nivell mundial, tot i que la temàtica sigui una temàtica de turisme de muntanya. Tots sabem que les destinacions de muntanya atrauen encara un turisme minoritari. Els nostres estudis de mercat que fem al llarg de l'any ens permeten dir que el turisme de muntanya, tant a l'hivern com a l'estiu, i estic parlant d'Europa, no tenim dades d'altres continents, només atreuen un 20% dels turistes d'arreu d'Europa, o a l'hivern o a l'estiu, o amb estades curtes o amb mitjanes. Està clar que no estem parlant ni del turisme de ciutats ni del turisme de platja, que són molt més interessants pel turista. Tot i que sigui un turisme minoritari, aconseguim cada any o cada vegada que fem el Congrés aplegar un bon nombre de congressistes i amb unes temàtiques que jo crec que són molt, molt interessants per tots els que heu pogut assistir aquests 2 dies a totes les ponències. Aquest any he tingut la sort que m'he pogut fer més forat, diríem, dins l'agenda, i he estat molt present aquí, de fet, gairebé a totes les ponències, o gairebé totes, i la veritat és que m'ho he passat molt bé, he disfrutat, ha sigut molt interessant, he après molt, ja fa 7 anys que estic al capdavant del Ministeri, però encara he après moltes coses aquests dies, i jo estic segur que tots vosaltres, també els que heu estat aquí aquests 2 dies, heu après moltes coses, també, i jo crec que només el fet d'estar aquí i el fet d'haver escoltat els ponents ja us dona un coneixement, una diferenciació respecte als que no han vingut o no han cregut oportú vindre, jo crec que ja s'ho han perdut, perquè realment s'ha dit coses molt interessants, després m'hi referiré. I no tinc cap dubte tampoc que tots vosaltres, quan torneu a les vostres destinacions, als vostres països d'origen, a les vostres empreses, aplicareu, sens dubte, encara que només sigui una de les recomanacions, ja és un èxit, perquè de vegades potser és la recomanació que us farà millorar, i això realment és molt important i molt destacat. Jo diria que al final el que queda molt clar en aquest congrés és que l'èxit de qualsevol destinació, l'èxit de qualsevol empresa d'allotjament turístic, passa per diferenciar-se. Ja ho vaig dir ahir a l'exposició que vaig fer a la taula rodona, i aquests 2 dies s'han donat molts missatges, moltes receptes, moltes accions, sovint coses subtils, que suposo que molts de vosaltres les heu captat. I si heu aconseguit captar-les, segur que tindreu elements per intentar que la vostra destinació es diferenciï de les altres, que és el que tots anhelem, ser diferents, fer-ho millor que els altres.
Allí deia que el turista havia de ser sempre el centre d'atenció, el punt estratègic de qualsevol estratègia de captació o de fidelització de turistes. S'ha reafirmat molt aquests dies. Jo diria que si algú de vosaltres no té clar encara dins la seva estratègia o té accions que no porten a aquest objectiu de captar o fidelitzar els turistes, és millor eliminar-ho de la vostra full de ruta perquè al final portarà molts costos, molts recursos i no us aportarà massa èxit. A la vegada que cal dir també que per aconseguir aquest èxit, evidentment aquestes accions que es vulguin per fidelitzar o per captar els turistes, cal tenir clar que qualsevol acció que fem té un impacte sobre aquest turista, genera una interacció entre el turista i la destinació. I són aquestes interaccions que generaran, que faran que el turista, el visitant, tingui una imatge de la destinació, tingui una percepció. Quan el turista faci la reserva de l'hotel, quan s'aparqui en un pàrquing, quan demani el millor restaurant per anar a menjar típic del país, per exemple, o altres tipus de, diríem, de demandes que pugui fer al moment que està al país, quan hi ha alguns esquís, per exemple, el que va esquiar. Tot això són percepcions al final, s'interactua amb el turista, s'interactua amb el visitant i s'endú una imatge d'aquest país o d'aquesta destinació. I aquesta imatge, què farà el turista? Com s'ha dit molt bé aquí, la recomanarà per les xarxes socials, també permetrà la destinació de tindre una certa notorietat en els mercats internacionals, europeus, els mercats d'on vingui el turista, i aquesta notorietat, si es fan bé les coses, anirà creixent i al final farà que el turista, el visitant, quan estigui a casa seva i quan digui vull anar a esquiar, vull anar a fer trekking, doncs que estiguem allà, que estiguem a el que s'acostumaria a la shortlist, a la llista de les 4, 5, 6 destinacions al món que es pot anar a esquiar, que es pot anar a fer trekking, que es pot anar a gaudir d'uns banys termals, etcètera, etcètera, no? I aquí és l'important, no? És realment pensar que qualsevol cosa que fem a la destinació genera la percepció, genera aquesta imatge i hem de fer el màxim perquè sigui la més positiva possible. Tornant als temes abordats al Congrés, el Christopher Integuer ha fet un molt bon resum del que s'ha fet. Jo havia repassat també 4 o 5 diríem, punts claus a destacar, però si hagués de destacar dos conceptes claus, que és els que em quedaria, destacaria els següents, no? Sobretot. En primer lloc, com a grans idees, crec que hem de tenir tots clars pel futur de les nostres destinacions. Crec que hi ha un concepte clau, bàsic, essencial, que no és d'ara, però que realment està molt a l'ordre del dia i amb el qual tots estem molt atents a veure què passa, no? Que és la tecnologia. La tecnologia ens permet i ens permetrà cada cop més interactuar amb el client, com he dit abans ja. Però interactuar per què? D'un costat per conèixer-lo millor, evidentment, cada vegada tenim més eines per conèixer millor aquest client, però sobretot, a part de conèixer-lo, per atendre'l. O sigui, de res serveix conèixer bé les dades, conèixer bé el client, conèixer bé el que fa, si després no en traiem un profit a l'hora d'atendre les seves necessitats abans, després i també quan marxa de la destinació. Allí deia, per exemple, que és difícil seguir el ritme, realment la innovació és constant, el Christopher parlava d'innovació, és constant, és un ritme frenètic, ens costa sovint seguir aquest ritme i després d'escoltar aquests dos dies tots els ponents encara crec que no anava gens equivocat quan vaig dir realment que l'allau d'innovació, de diners que tenim per poder utilitzar és realment molt impactant. El Christopher, evidentment, de forma molt humil, no ha parlat d'ell dins el seu resum, ahir va fer una ponència i va utilitzar un concepte que a mi em va agradar molt, que va dir que s'havia de digitalitzar el client. Habitualment en màrqueting, els que es dediquen, ens dediquem a tot el que és el màrqueting online, sempre es parla del client digital, no? Però aquí realment el concepte de digitalitzar el client crec que és l'encertat, perquè tots tenim clar que el client és cada cop més digital, que cada cop fa servir més per informar-se, per comprar, per opinar, qualsevol tipus de plataforma per internet i també qualsevol tipus de suport, el mòbil, la tablet, l'ordenador, l'Smart TV també, etcètera, etcètera, no? Clar, són eines, que totes aquestes, que són importants, però a la vegada, quin és el repte de l'empresa? És d'aconseguir que aquesta informació que el client va deixant amb aquestes plataformes, amb aquests suports, el portem a la nostra empresa, el captem a les nostres bases de dades. I això és digitalitzar el client. És a dir, aquest és el repte, aconseguir que aquesta informació ens vingui a les nostres bases de dades i que el puguem explotar al màxim possible. I no és evident, gens evident aconseguir-ho, perquè tots volem fer el mateix, avui al dia, que sigui una destinació, un organisme públic que gestiona una organització, com és Andorra Turisme, o, evidentment, una empresa privada. Tots volem fer el mateix i és molt difícil, no? El Christopher va parlar de que molts ho fan a través d'una newsletter, que envien
als usuaris i que aquesta newsletter, si vols ser lector regular, t'has d'inscriure. Jo crec que va ser molt políticament correcte perquè no va dir que això no era suficient i que molt sovint això no funcionava, no? I jo crec que ens passa molt. Nosaltres també ens ha passat a Andorra Turisme. Enviem newsletters, si una recomanació puc fer és que siguin curtes, que hi hagi molt visual, si pot ser un vídeo, imatges, i al final una newsletter no és més que un canal perquè el client, l'usuari, se'n vagi a la web. Se'n vagi a la web o amb un altre contingut, que estigui en un altre lloc i que aquí el pugui visualitzar. Evidentment estic d'acord amb el Christopher que només fer newsletter tant en quant i per informar de forma poc atractiva, poc visual i amb un contingut pobre, de poc ens serveix. Nosaltres, per informació de tots vostès, que sàpiguen que en fem una mensual i sí que és cert que dediquem, la fem molt, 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 molt visual i posem poques coses. Al país es fan moltes coses, se'n fan moltes cada mes, intentem resumir-ho en 4 o 5 només, realment els temes a destacar del mes i això lligat a altres accions que fem no ens va pas malament, no? Però sí que és cert que no és suficient ni molt menys, no? D'aquesta part de tecnologia, després passaré al segon concepte, em quedo també amb un element que per mi és cabdal, s'ha dit diverses vegades en aquest congrés, que és els continguts. Al final, en comunicació, avui al dia, diria que el fàcil és fer potser doncs, un anunci, un spot de televisió, una falca de ràdio, i emeter-la, tenir una certa audiència, però això evidentment no és suficient. Evidentment, el pal de paller de qualsevol estratègia de comunicació avui al dia amb una destinació turística és la seva web, ja sigui la web de país. Nosaltres visitandorra.com, les webs dels hotels, de les empreses d'allotjament turístic, d'apartaments turístics, les webs de les estacions d'esquí, les webs de Caldea, la web de Caldea, etcètera, etcètera, la web de Naturlàndia, etcètera, etcètera. No, totes aquestes webs són importants, són realment la vitrina del país i s'han de tenir molt en compte, s'ha de tenir molta cura a l'hora de gestionar-les. Pel que fa a Andorra, que sàpiguin tots vostès que tenim una web amb 8 idiomes, que són molts idiomes, requereix molta actualització, més de 3.000 referències, tota l'oferta del país està a dins de la web i tenim un equip de 5 persones que només es dediquen dia a dia durant tot l'any a actualitzar aquests continguts per idiomes, per noves activitats que es fan al país, per restaurants, hotels nous que entren, algun que es tanque, els comerços també, tot està a la web i realment hi ha una gestió molt activa perquè entenem que és la forma de donar a conèixer el país i realment de divulgar Andorra. Per exemple, també tenim el contingut d'estiu i el contingut d'hivern, tot l'any. Justament ara estem en un bon moment, perquè avui en aquest moment segurament hi pot haver una persona de Madrid que estigui mirant la part de web d'Andorra d'hivern per la propera Setmana Santa i hi pot haver un usuari, un turista d'Alemanya, que planifiquen molt, molt abans la seva estada d'estiu als del nord que els del sud d'Europa, que ja estigui mirant Andorra pel proper estiu per reservar la seva estada. I això que sembla ser tan senzill, doncs nosaltres ho hem identificat, ho hem fet i crec que ens pot servir molt per justament per aquesta primera fase de conèixer la destinació abans de reservar. I finalment, per parlar de contingut, també per acabar aquest bloc, diria que ahir hi va haver una ponència també que em va treure molt l'atenció, que és la de Dan Holowak, d'una empresa canadenca que es diu Crow Reef, que va explicar el que feia Colorado i British Columbia, una regió del Canadà, utilitzant les fotografies que pengen a Instagram als que visiten la regió. I aquestes fotografies serveixen després a aquestes dues regions per utilitzar-les, els seus continguts, els seus suports, ja sigui la seva web, ja sigui els diferents canals, les seves xarxes socials, per informar cada dia del que els usuaris han penjat el dia anterior. Amb la qual cosa, els que pensen en la destinació tenen informació en directe gairebé, sense passar per cap tipus de canal o plataforma o suport. És els seus usuaris, els seus visitants, que els faciliten els continguts, no? Ho vaig trobar un enfoc molt novedós, molt interessant. Avui al dia es poden etiquetar les imatges, es poden etiquetar les fotos, es poden etiquetar els vídeos, amb la qual això et dona realment una visió molt interessant del que es pot fer amb màrqueting online. També ja per acabar aquest punt, diria que pel que fa a Andorra també em vaig tranquil·litzar una mica, perquè vaig veure que, per exemple, Melià Hotels, teníem allà el director de canals online de Melià Hotels, que és una de les principals cadenes mundials d'hotels, doncs feia una estratègia digital de captació i fidelització molt similar al que fem aquí a Andorra des d'Andorra Turisme. Amb la qual cosa, bueno, si ho fa una gran empresa a nivell mundial i nosaltres fem gairebé o de forma molt similar una estratègia com la seva, realment bueno, et genera confiança i veus que vas pel bon camí, no? De fet, és curiós, no? Però ens va dir el de Melià, el director de canals online de Melià, que van començar el 2010 a fer aquesta estratègia online, molt ben pensada i molt ben, diríem, orientada
a captar a través d'internet i a fidelitzar a través d'internet. Nosaltres vam començar de forma molt seriosa el 2011, invertint de forma molt decidida a internet, cal dir que avui al dia més o menys la meitat del pressupost va a canals online, i és interessant perquè veus que més o menys vam començar al mateix moment, això no es fa en dos dies, requereix temps, requereix molt esforços, i hi ha fracassos, també evidentment hi ha èxits, i és un tema molt de prova d'error per anar afinant i cada vegada més incorporant aquestes noves tecnologies. Ja per acabar amb aquest punt diria que al final el que busquem tots és identificar què fa el client, la seva traçabilitat, que crec que és un concepte que se'n parla i se'n parlarà molt. Per mi és clau aquest concepte dins el màrqueting turístic del segle XXI. Si aconsegueixes identificar els moments de consum del turista, és a dir, quan realment està buscant informació sobre la teva destinació, quan està al teu país, a la teva zona, què està fent, quan se'n va de la zona, què opina, amb qui ho opina, amb qui comparteix la informació, si s'aconsegueix això, tens l'èxit gairebé assegurat. I no és fàcil, creieu-me, no és fàcil per tot el que acabo d'explicar. És a dir, que és fàcil de dir, però no és fàcil de fer. Aniré al segon concepte, ho faré més curt per no allargar-me massa, perquè suposo que tots teniu ganes ja de finalitzar aquest congrés. Per mi, diria que el segon concepte clau és, i també ho va dir el Christopher, és la qualitat. La qualitat engloba molts conceptes diferents, ara m'hi referiré a alguns, però està clar que la qualitat, la millora de la qualitat, perquè qualitat ja n'hi ha molt sovint en moltes destinacions, és la millor garantia per ser sostenibles. La ponència de clausura, el senyor Sant Martins ha fet una definició de la sostenibilitat, està bé, no sé si està per aquí el senyor Sant Martins, jo en tinc una que no és meva, es va comentar l'altre dia en una altra trobada, al sopar de la Confederació Empresarial Andorrana, la va dir un expert en sostenibilitat, que va dir que la sostenibilitat és les accions de desenvolupament que assegurin les necessitats del present sense comprometre les necessitats de les futures generacions. I jo crec que no es pot dir res més, no?, sobre el que és la sostenibilitat, és a dir, qualsevol acció que fas que fem els que ens dediquem a turisme o els que estem en països molt turístics, ja sigui en planificació immobiliària, en planificació territorial, en temes mediambientals, en temes turístics, si fem coses que comprometen el futur de les nostres generacions, doncs no ho estem fent bé. Jo crec que aquí el concepte de qualitat té molt sentit i va molt lligat a destinacions sostenibles. Hem de pensar que el món evoluciona molt ràpidament, el turisme està creixent a marxes forçades, de fet, l'Organització Mundial del Turisme preveu el 2030 1.800 milions de turistes internacionals, 1.800 milions, ara estem a 1.300. Es preveu que el tràfic aeri doblarà l'actual a l'any 2035, és a dir, d'aquí 17 anys, el tràfic aeri es doblarà, amb la qual cosa està clar que ens trobarem segurament, o ens trobaran, depèn de com es faci, d'aquí fins llavors, ens trobarem amb destinacions saturades, amb molts, potser masses de vegades, turistes. Però encara diria que estem a temps de gestionar i de revertir la situació. No estic parlant aquí de no créixer més, es pot créixer amb turistes, però segurament més que créixer en quantitat, haurem de créixer, com ja va dir el nostre cap de govern amb la seva intervenció, també créixer amb qualitat. I està clar que això s'haurà de fer, però també vull dir aquí que la qualitat està molt bé, però la qualitat requereix diners, requereix inversions. I requerir inversions vol dir tenir costos, vol dir pujar els preus, segurament, per poder tenir beneficis i invertir. I qui diu pujar els preus, diu perdre competitivitat. Amb la qual cosa aquesta equació no és tan evident, no és tan fàcil, no hem d'anar a posicions de màxims, però el que hem de fer segurament tots plegats, els que volem apostar per la qualitat, és progressivament anar intentant justament pujar els preus, sense perdre, insisteixo, el nombre de visitants que ens visiten, inclús si pot ser creixent una mica, i tenint en compte justament aquestes millores, invertir més en diferents elements de qualitat que ara m'hi referiré. Però insisteixo molt que també som competitius perquè tenim una relació de qualitat-preu, moltes destinacions, i en particular Andorra, molt, molt, molt bona. I això ens ho diuen també els estudis de mercat, ens ho diuen els turoperadors amb els que treballem, i no s'ha de perdre mai de vista això. Pujar massa el preu pot ser un fracàs ràpid i llavors segur que no en farem de qualitat perquè no hi haurà diners per fer-les, aquestes accions de qualitat. I ja per acabar i fer una mica de resum del que es va dir per què podem fer per millorar aquesta qualitat, el Christopher de forma molt, molt àmplia n'ha parlat, ha citat alguns ponents, jo destacaria per exemple la Fiona Pia, que és una arquitecta andorrana que treballa a Suïssa i que va fer una ponència molt bona sobre com es pot conservar el patrimoni, construir o reformar el que diguem aquí Andorra Bordes, que són cases en l'entorn rural, antigues, ho dic pels de fora i per la traducció sobretot, i també pensant sobretot també amb els ciutadans, amb l'entorn
rural, amb el terç de muntanya, i que aquest tipus, diríem, de construccions, quan es fan en pobles que, bueno, que hi viuen ciutadans, intentar també fer-ho de forma el que es diu inclusiva i que tot això, pues, bueno, puguin conviure bé els ciutadans i les persones que aniran a gaudir d'aquests nous, nous allotjaments turístics. Paul Bulls, Bulensean, expert en crear experiències novedoses, ens va fer una molt bona explicació sobre què es pot fer amb, amb una destinació per millorar les experiències. Això no vol dir sempre les grans inversions. Aquest senyor, aquest ponent, ens va explicar que en petites inversions podies donar més relleu, realçar algunes de les ofertes que ja tens a la teva destinació. Per exemple, perquè els visitants s'immersin més amb la història del país, amb les seves tradicions. Per exemple, avui al dia tenim tecnologies com el mapping, o també conceptes com la teatralització amb espais històrics del país. Aquí segurament tots pensarem en coses que es podrien fer, doncs, per exemple, a Casa de la Vall o en algun museu. Jo crec que aquí realment és un element aquest, la de fer viure experiències novedoses, diferents, originals, que no requereixen de vegades de molta inversió, també és un tema que dona una visió molt qualitativa de la destinació. La senyora Chantal Beck, per exemple, ens va explicar que a Suïssa hi ha algunes zones de Suïssa que tenen el label de qualitat de turisme familiar, zones que ofereixen més un tipus d'oferta transversal, des de l'allotjament fins a l'oferta també turística, d'oci, però molt pensada per un turisme familiar. Que també és un concepte que aquí a Andorra ens pot interessar i que també pot ser interessant parlar de labels de qualitat. Nosaltres ara, per exemple, estem treballant un pel sector comercial de mà a mà amb la Cambra de Comerç. També dic que el senyor Albert Grau, de Magma, també que ens ha col·laborat amb el Congrés, ens va explicar també lo important que és, per exemple, l'especialització dels allotjaments turístics, posant com a exemple un hotel que es va reconvertir pensant només en serveis i en equipaments per famílies sense fills, que cada vegada n'hi ha més, que cada vegada, doncs, són més exigents, per exemple, el segment dels, ja hi ha part dels Dinkins, Double Income No Kids, doncs, es va posar un exemple d'hotel especialitzat que es va reconvertir i que és de molt èxit. El Jordi Davant, també, ponent de Quindorra, de la cadena de Guissa, associat amb una cadena hotelera de renom internacional, que ens va posar de manifest, doncs, la garantia de percepció de qualitat quan t'associes amb una cadena coneguda, de renom, i que només veure la marca ja saps que quan aniràs a l'aquí hotel tindràs un servei de qualitat. No? Un bon exemple també de com es pot compaginar l'oferta d'Andorra amb marques de qualitat. I per acabar, una consultora, la Peggy Amelung, que va deixar molt clar que si es vol donar hospitalitat dins la destinació, en parlava el senyor cònsol de Canillo, que tenim cultura d'hospitalitat a Andorra, doncs aquí és que es deia més des d'un punt de vista privat, pensant en els allotjaments sobretot, que dins la visió i missió de l'empresa, o també dins els seus core values, els valors més importants, hi ha d'haver aquest concepte d'hospitalitat. Ha de ser, diríem, el factor clau, el punt de mira que s'ha de tenir en compte dins l'allotjament, dins l'empresa, per donar justament aquesta hospitalitat. I finalment, evidentment, també les legislacions, no m'hi extendré. Hi ha hagut una mica de debat avui entre Airbnb i també la directora d'Inspecció d'Allotjaments Turístics de Barcelona, la Eva Mur, molt interessant. Ja s'ha dit aquí el que hem fet des d'Andorra, no m'hi extendré. També hi ha una aposta per la legislació, per apostar per la qualitat més enllà de tot el que fa referència als allotjaments, als apartaments i als habitatges d'ús turístic. Només dir-vos que dins la nova reglamentació que estem treballant dins del sector hoteler incrementarem, per exemple, pels de 4 o 5 estrelles, amb més d'un 50-60% el nombre d'ítems obligatoris, ítems de classificació, ítems d'equipaments de qualitat respecte a la legislació anterior. I també inclourem, ho he dit aquest matí, però només recordar-ho, elements de valoració online dels hotels per acabar de donar les estrelles als hotels i també als altres tipus d'allotjament. I això que vol dir? Doncs que el servei haurà de ser bo si es vol tenir una bona classificació. Tornem a parlar aquí de qualitat del servei aplicat a la legislació andorrana. Molt bé, per acabar només voldria, ja a nivell d'agraïments, evidentment agrair a l'Organització Mundial del Turisme per la seva col·laboració inestimable durant tots aquests anys. Hem de pensar que gràcies a ells tenim una fantàstica plataforma de difusió del Congrés abans del Congrés per fer vindre gent de tot el món, amb tots els seus contactes, els seus països adherits, i portem 20 anys de col·laboració i estic convençut que serà molt més fructífera encara en el futur. Evidentment també la col·laboració del Comú d'Escaldes, que ha sigut molt fructífera aquests darrers dos anys. No em vull oblidar el nostre equip, el del Ministeri de Turisme, que també han fet una feina molt bona, crec, els d'aquests darrers quatre congressos, que són els que jo he estat aquí al capdavant del Ministeri. Evidentment, a Christopher Integer, com a diríem, director tècnic del Congrés, des que ja hi és ell, n'estic convençut, han millorat molt en continguts. Realment el Congrés està fent un salt des del 2016, que va ser el darrer,
i ell té molt a dir amb això. També Magma, com a empresa col·laboradora amb aquest congrés, que també ha col·laborat amb la nostra legislació d'allotjaments turístics, també ha buscat ponents sobretot a l'entorn espanyol, té molt bona relació i molt bons contactes al sector hoteler. Són molts dels que han vingut aquí són clients seus i ens han portat la seva experiència. Evidentment, a nivell d'ajuda, de col·laboració per organitzar el congrés, per fer tota la campanya de comunicació, Undatia, també Idònia, i evidentment els traductors, que han tingut molta feina i jo crec que també se'ls pot tornar una vegada a agrair la seva feina, ja ho va fer un ponent, perquè és una feina dura i l'han fet molt bé durant aquest congrés. Bé, per mi dir-vos que també és el meu darrer congrés, jo porto ja 7 anys al capdavant del Ministeri, en queda més o menys un de legislatura, dic més o menys perquè encara no està clara la data de les eleccions. Ha sigut per mi també molt enriquidor, ja és el meu últim congrés, també us ho puc dir aquí, perquè està clar que estic aquí durant aquest proper any, però ja no continuaré com a ministre de Turisme, amb la qual dir-vos que ha sigut molt gratificant, he après molt, encara segurament he après coses que potser em serviran a la meva futura vida professional, no dic pas que no, i si torno aquí, que segur que tornaré, serà com a oient, i també estic segur, ja us ho demano a tots vostès, que també tornin, perquè l'èxit d'aquest congrés sou vosaltres, l'assistència que ens dona ganes de continuar i de fer-ho cada vegada millor. I com a tal, dir-vos que no ens falleu en un futur per tornar a estar aquí i que aquest congrés torni a ser un èxit. I ja per acabar, perquè sé que molts de vosaltres heu vingut i heu estat aquí els 2 dies i segurament heu vist Andorra, m'agradaria ensenyar-vos un vídeo del país de 2 minuts amb el que els que potser marxeu avui, potser marxeu demà, com a mínim us dona ganes de tornar, no només com a oients o com a ponents, sinó també com a turistes. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies també al ministre. Quina millor manera acabar amb que vegin el que és Andorra, ho han pogut veure si han estat aquí i si es continuen quedant, però Andorra és això i molt més, afegir-nos als agraïments que ha fet a tothom el ministre, demanar-los ara a les autoritats, sisplau, que passin aquí davant perquè els hi faran una foto oficial, ens han dit, i a tots vostès dir-los que estan convidats a un còctel a la sala del costat per fer la cloenda d'aquest congrés i que esperem, com els hi han dit doncs ara tots els nostres convidats a la taula, que hagi estat útil el que han après aquí, que si poden utilitzar tot això doncs després en les seves feines ja serà tot un èxit. Moltes gràcies a tots per la seva assistència i esperem tornar-los a veure.